l'administració municipal van acabar subscrivint la moció que exposa 7 propòsits i demandes per combatre a la tragèdia dels desnonaments i en defensa del dret a l'habitatge. A part de demanar la paralització de tots els desnonaments i d'execucions hipotecàries fins a l'entrada en vigor d'un nou marc legal i de la dació en pagament, es va demanar que les entitats bancàries cedeixin el seu parc d'habitatges buits als ajuntaments per emergències socials. També es va reclamar l'existència d'una legislació de segona oportunitat a fi de facilitar més garanties jurídiques i financeres per al manteniment dels seus habitatges a les persones que han exhaurit totes les altres sortides. A la moció hi ha també punts que obliguen al consistori, com per exemple el manteniment dels serveis de l'oficina d'habitatge municipal i els seus serveis d'orientació, assessorament i mediació. Al ple hi van assistir una trentena de persones de la plataforma afectats per la hipoteca que en el moment de la votació de la moció van desplegar una pancarta. Tot i que hi havia una forta vigilància policial, tant a l'entrada de la sala de plens com a l'exterior del consistori no hi va haver cap aldarull. Si aquell punt que hem quedat, que afegíem en el punt 3, i si la retirada de només hagi posat un pedaç satisfà almenys mínimament a tothom com perquè puguem votar-ho per unanimitat, i els agrairia que ho deixéssim en aquest sentit, amb els aclariments que ha fet el senyor Burg respecte de la tasca política, amb els aclariments que ha fet el senyor Gil respecte de la politització. Podríem aprovar-la per assentiment tots plegats, aquesta moció, així? Sí? Sí? Moltes gràcies. S'aprova per unanimitat la moció. La forta sotregada rebuda per al Partit Socialista de les comarques de Girona en les passades eleccions, on ha perdut un diputat, pot provocar canvis en el partit i la seva representació en el Parlament. Yolanda Pineda, exalcaldessa de Salt i actualment senadora per designació parlamentària, pot deixar de ser-ho, ja que aquesta anava com a tercera en la llista. Cal destacar que la primera proposta presentada per Juli Fernández, secretari del partit a Girona, preveia Yolanda com a cap de llista, llista que no va prosperar. Per últim, destaquem que aquesta és la segona sotregada que rep Yolanda Pineda, ja que es va disputar el primer lloc de la llista a les eleccions per al Congrés amb Alex Saiz, proposta que tampoc va prosperar. El jutjat va ajornar aquest dimecres passat a última hora el desnonament d'una família de Salt, amb 5 fills d'entre 3 mesos i 12 anys d'edat, que havien impagat una sola quota del contracte de lloguer. Unes 100 persones, moltes de plataforma d'afectats per la hipoteca, es va concentrar a les 10 del matí, dues hores abans de l'hora anunciada al davant de l'entrada del pis d'en Becari, Savali i la seva família, al carrer Doctor Sambola de Salt, per evitar que els fessin fora. De la violència de gènere que es va celebrar el dia 25 de novembre, l'Ajuntament de Salt, conjuntament amb el Consorci de Benestar Social del Gironès i l'Institut Català de la Dona, han celebrat una sèrie d'actes per conscienciar a la gent i fer front a la problemàtica. Entre els dies 26 i 30 de novembre, a les Bernardes s'ha exposat l'exposició Violència masclista a la parella. Aquesta setmana entrevistem a Roger, de l'entitat Educar és Estimar, i a Marina, provinent de la botiga d'Animalades, conegudes per tot, una botiga que, com ja tots sabeu, doncs té una gran especialitat en perruqueria pels nostres animals i les nostres mascotes. Us deixem amb l'entrevista en Roger i a la Marina i amb algunes de les imatges de la jornada celebrada d'obediència canina, celebrada al Pla dels Sols de Salt aquest passat dissabte. Espai patrocinat per Ramstock. El teu disseny des d'una unitat. Ens trobem amb en Roger, provenent de l'entitat Educar és Estimar, i la Marina, d'Animalades, que segur que molts de vosaltres els coneixeu. I us preguntareu, què feu amb ells, aquí un dia tan maco en el Pla dels Socs? Doncs mira, estan aquí fent una activitat amb gossos, doncs que mira, ara mateix en Roger ens explicarà com, de què va aquesta activitat. Bueno, doncs l'activitat consta d'un curs de dues hores, d'una iniciació a l'obediència,
i el que busquem és poder començar a ensenyar en aquests guies de gossos a com treballar els seus gossos, no? A millorar aquesta relació, a saber com relacionar-se i a saber què han de fer i cap a on han de tirar en els moments que es trobin ells amb problemes. O sigui, seria una miqueta com, diguéssim, doncs, fer que el gos, doncs, diguéssim, que la vida diària, doncs, bueno, diguéssim, es sociabilitzi i diguéssim, bueno, no li porti, entre cometes, problemes a l'amo, no? Exacte, és buscar una miqueta aquesta socialització amb la nostra societat, no? Buscar introduir el gos d'una manera fàcil i d'una manera bona dins de la nostra societat, que és dintre dels nostres horaris, amb els nostres problemes quotidians, i amb tot això, doncs, buscar aquesta facilitat de cara al guia d'aquest gos, no? I a tu, Marina, com se us va acudir a organitzar aquesta activitat? La feu cada any o ha sigut primícia? És primícia, és la primera vegada que organitzem una cosa així. El que ens passa a nosaltres a la botiga és que ens ve molta gent i cada vegada més amb molts de problemes, no? I coneixes d'algú i saps com puc arreglar això, i esclar, és un continu. I el coneixen Roger, que ens coneixem de fa un any, vaig pensar, ostres, doncs mira, podríem organitzar una cosa així a l'aire lliure, amb un grup reduït de gent, i poder iniciar una mica als guies dels gossos, a la gent que té aquest tipus de problemes, i mica en mica doncs, anar profunditzant més, no? Clar, perquè suposo que també molts d'aquests problemes suposo que venen donats a que, bueno, la gent avui en dia, entre cometes, no té temps, no?, per dedicar-li, bueno, el temps suficient per poder-li potser dedicar al gos, no? Bàsicament és això, la gent no té temps. La gent no té temps i llavors també no és que tinguin massa paciència, eh? Tenen un problema i ja te parlen o de sacrificar el gos directament, que tu dius, però què dius, home, hi ha molts altres ventalls, no?, de possibilitats. Aquesta ha d'estar descartada de primera banda. I una mica és això, no? La falta de temps, s'agobien, el gos no em fa cas, jo ja no sé què fer, ja he provat de tot, me destrossa tots els mobles de casa, quan sortim no ho puc treure perquè m'està estirant tot el rato, i vull dir, és tan fàcil com un educador caní. Què fem? Doncs una introducció aquí per tothom qui hagi volgut venir o pogut venir, i a més en Roger doncs, va a domicili, vull dir, és que més facilitats impossibles, despassa a domicili, fa sessions d'una hora de treball amb l'amo i el gos. I Roger, parla'ns una miqueta de l'entitat, quan es va formar, bueno, com va néixer aquesta iniciativa? Bueno, després de molts anys de remenar amb gossos, vaig decidir que havia de contribuir en aquest món d'alguna manera, no? I la idea va ser començar a ajudar els guies a relacionar-se amb els seus gossos. I a partir d'aquí vam crear aquesta entitat, que hem estat treballant en diferents coses. Ara fins fa un diumenge teníem un lloc on fèiem agility, ara estem buscant un altre camp per poder tornar a treballar l'agility, tot buscant la millora de la relació guia-gos. I bueno, també tractem la sociabilització, no? I bueno, tots sabem doncs, que els gossos també també es fan servir per, diguéssim, per treballar amb persones, no?, amb discapacitat, sigui visual o física. Vosaltres heu tocat alguna coseta d'aquestes o no? Bueno, com a educador caní hem treballat amb alguna cosa, vam treballar amb una persona que va tenir una embòlia i vam fer-li el gos a la mida perquè pogués tenir un gos que l'ajudés en totes les situacions de la seva vida. A part d'aquest cas, no ens ha vingut cap més gos ni cap més persona que necessités un gos especial per treballar. I bueno, per acabar, on poden trobar Educar és Estimar? On us poden trobar? On poden contactar amb vosaltres, tots aquells que estiguin interessats? Educar és Estimar, estem situats a Banyoles, tot i que ens desplacem per tot el territori, buscant doncs, la millora aquesta, com dèiem, la millora de la relació guia-gos. Ens poden trobar a la pàgina web www.educatsestimar.cat, ens poden trobar a través de la Marina, Animalades, ens poden trobar doncs, amb el número de telèfon, ens poden trobar per tot arreu. Intentem estar presents en totes les noves tecnologies. Doncs moltes gràcies, Roger, per atendre'ns i bueno, enhorabona per aquesta activitat, no? Perquè bueno, no tots coneixem aquest mundillo i bueno, sempre s'aprèn alguna cosa. Moltes gràcies a vosaltres i és un plaer poder estar aquí en aquest dia.
I bueno, Marina, què? Continuarem organitzant activitats d'aquestes, des d'Animalades? I tant, continuarem, que no decaiga, sí, tant. I bueno, i per tots aquells que no us coneixin, perquè bueno, crec que aquí a Salt ja no queda ningú que no us coneixi, no? Però bueno, per si acaso... Sempre hi ha algú, sempre, eh? No? Sí. On us poden trobar i quan et poden trobar i aquestes coses? Nosaltres tenim la botiga al carrer Manel de Falla, a prop de l'Ajuntament. També estem en el Facebook, Animalades Salt Perruqueria Canina. Venem pinso, complements, tenim perruqueria canina i felina i estem en contacte doncs, amb l'educador Roger, tenim una residència canina, també estem en contacte amb una residència canina. Qualsevol cosa que necessitin ens poden trucar en horaris de botiga i som de dilluns a divendres i el dissabte al dematí. I ja està, allà estem per lo que puguin necessitar. Doncs moltes gràcies, Marina, i a continuar treballant. Gràcies a vosaltres. No he ordre ni fet cap estirada de collar. Vale, simplement he fet venir el gos a prop meu motivant, buscant una motivació. No he dit el nom del gos en cap moment. Agafo un bon grapat de premis i quan està al terra, que se m'ha estirat al terra, deixo que n'agafi 5, 6, un bon grapat, val? Per què? Perquè el premi sigui molt substanciós quan arribi l'ordre que jo vull, val? Si no, després és quan hi ha inhibicions, quan no la fa. Molt bé. La revista Lluna en Cova és un projecte independent, literari i en català. És per això que busca col·laboradors que vulguin participar publicant les seves edicions en català, ja siguin novel·les i escrits. Per més informació, us podeu adreçar a la seva pàgina web. La cinquena prova del circuit gironí de cross de la Vila de Salt va tenir aquest diumenge al matí més de 600 atletes al circuit del Pla dels Socs, a les Deveses de Salt. Amb la participació dels centres educatius que dins del marc del Pla Català de l'Esport a l'escola van permetre que molts alumnes provessin el cross. A les categories absolutes, Hamid Kabori va obtenir la seva primera victòria aquest any, amb 40 segons d'avantatge respecte al local Artur Roig. En la cursa femenina, la júnior Anna Quiles va superar la seva companya d'equip i guanyadora Salt l'any passat. Se ha reunido la asamblea de Mamaras, ha decidido la asamblea de Mamaras, se ha reunido la asamblea de Mamaras, ha decidido mañana sol. Hola, què tal? Bé, acabem ja la setmana amb força fred als matins, amb temperatures sota zero, gairebé a totes les comarques gironines, només a la costa censal una mica. I aquest cap de setmana continuarem parlant de fred, això sí, amb temps assolellat, ventós als dos extrems del país, a l'Empordà, per exemple, hi haurà ratxes força considerables. I de cara a diumenge podria venir un front que podria complicar una mica el temps a les zones altes del Pirineu, sobretot part occidental. Però aquí a Girona sembla que tenim el temps assolellat garantit per uns quants dies, també fins dilluns i dimarts. I sí que les temperatures diurnes podran remuntar una mica, les nocturnes continuaran sent fredes, però a part de la setmana que ve. Això és tot.